Bona tarda a totes i tots. Aquest acte titulat Nul·la cultura cine política, versió de la famosa frase Nul·la estètica cine ètica. Quin és avui el compromís del pensament? Agraïm a la Fira Besalú i al Miquel Àngel, a la seva companya Issa i a tot el grup i a tot l'equip que tenen per portar un any més endavant aquest tipus d'espais i aquesta fira. Esperem que l'any que ve, a la 10a edició, també rebin l'ajuda corresponent per tirar endavant un altre any aquest tipus de projecte tan necessari. La manera d'agrair al Miquel Àngel i a la Fira que ens donin aquesta oportunitat és normalment dir-ho, agraeixo que, però una manera que és molt més que paraules i molt més que protocolària és agraint arriscant-se. Arriscant-se en el tema, amb les paraules, amb les intervencions, amb el que intentarem fer aquí. Arriscar-se, posar tota la carn a la graella, és el que intentarem i jo crec, sempre ho dic, la manera d'agrair realment que hi hagi persones que tirin endavant aquest tipus d'actes avui en dia. Aquesta serà, com dic, una taula arriscada, una taula indisciplinada. Si coneixeu una mica els convidats, el Joan Carles Mèlich, a la meva dreta, assagista, filòsof, professor de la Facultat de Ciències de l'Educació, la Clàudia Pagès, a la meva esquerra, artista visual d'art contemporani, performer, i al final la Mercè Ibars, que ja deveu conèixer, escriptora, periodista, professora a la Facultat de Comunicació Audiovisual de la UPF, on dona cinema i d'altres assignatures, i els agraeixo moltíssim i que ens acompanyin en el risc que voldria adoptar, agafar, prendre avui amb aquesta taula. És un format arriscat i potser la manera de començar seria arriscant-nos de veritat. Ja fa mal, clar que sí. Ja fa mal, clar que sí. Ja fa mal, clar que sí. El rei Borbó i les seves mogudes, no sé si era caçar elefants o anava de putes. Són coses que no se poden explicar, com que per fer de Diana empleava el seu germà. Ara els seus germanastres són els àrabs i li demana dos barets per comprar armes. Li fan fer git i escurar els plats, i de mentre doña Sofia un ja té follant. I això fa mal, clar que sí. Farem que en un Dargarin curri un Burger King, que la infanta Helena demani disculpes per ser analfabeta i no anar a estudiar a Cuba. La situació me preocupa bastant, com mantenir dues famílies, la teva i la real. Aquest sistema no va ni avant ni enrere, perquè no se fractura el cap sinó la cadera. Democràcia, me fa gràcia. Juan Carlos de Borbón, currículum, quasi. Això no és així, clar que no, però farem que begui l'Ambrusco i no del Perignon. Si no seqüestrarem el capità del Concòrdia perquè agafi el Fortuna i se pegui un hosti. Sarcàstic com a rei donant sa man en Gaddafi i després celebrant tenir petroli fàcil. Potser de la república només quedin fòssils per a quedar nosaltres i del rei els negocis. Espanya és un disparat. No he pensat que era més adient començar aquesta taula sobre els engatjaments dels artistes, dels assagistes, dels periodistes, escriptors, amb la política. No he pensat que no hi havia una altra manera de començar que no fos posant una cançó que actualment està condemnada, per dir-ho així, censurada, condemnada, la cançó del raper Valtònyc. Ens arriscarem també amb el format, no només, com deia, intentant a nivell de contingut, de les afirmacions, sinó a nivell de format. Jo en aquest moment porto parlant 2 minuts 30 segons, no parlaré més de 3 minuts, és a dir, que me'n queden 20 segons. Ara farem aquest tipus de taula dinàmica en la qual cadascuna de les participants parlarà 3 minuts i no més de 3 minuts. Si parlen més de 3 minuts, doncs els tallaré, faré una espècie també de censura, però en aquest cas perquè hi hagi un dinamisme de la paraula i perquè flueixi més el diàleg entre tots nosaltres. Començarem, si voleu, amb la Mercè Ibars, després el Joan Carles Mèlich i després la Clàudia Pagès. 3 minuts cadascuna i farem 4 torns de 3 minuts cadascú, amb una pausa musical i amb algunes intervencions més que tinc preparades. Les preguntes una mica que
porto 3 minuts ja, no puc seguir parlant. Tiempo. Li passo la paraula a Mercè Ibarz agraint-li la seva presència. Entenc, doncs, que la primera pregunta és aquella que ens vas dir sobre els professionals. Val? Doncs jo llegiré els professionals. És un gran tema, és una gran preocupació per a mi, en aquest cas parlo com a periodista, i d'entrada, doncs, el que diré és, llegeixo perquè està aquí, els professionals, títol original en anglès de Professionals, és una pel·lícula estatunidenca dirigida per Richard Brooks i estrenada l'any 1966. Està doblada al català. Argument. Grant, un magnat del petroli de Texas, contracta 4 veterans texans perquè rescatin la seva dona segrestada per una banda de mercenaris capitanejada per Jesús Raza, i el rastre del qual s'ha perdut a l'altre costat de la frontera amb Mèxic. Basada en la novel·la A Mule for the Marquesa, de Frank O'Rourke, aquest és un western crepuscular on l'aventura adquireix una dimensió de pessimisme vital realment commovedora. El film va renovar les esperances en un gènere que es trobava en hores baixes. Intèrprets: Lee Marvin, Burt Lancaster, Robert Ryan, Jack Palance, Claudia Cardinale. No puc dir res més sobre la qüestió dels professionals, és això. És un adjectiu que és ben bé allò, és allò que es diu en anglès a gun for hire, és a dir, és una pistola que es lloga. Això ho diuen molt els fotògrafs, perquè els fotògrafs disparen, i llavors el periodista professional, segons com, és un perill. Perquè vol dir que me paguen por esto, per lo que sigui que s'hagi de fer. Llavors, si es vol dir rigor, complir, tot això, doncs simplement s'ha de dir algú que fa bé la seva feina. Molt bé. Portes 2 minuts parlant. Te'n puc robar un? Sisplau. La pregunta era precisament en aquest sentit, és a dir, què vol dir ser un professional actualment? Què vol dir ser una periodista o una escriptora professional? Què vol dir ser un assagista o un filòsof o un professor? Quan diem, o un artista, quan diem, és un bon professional, és un molt bon professional, és un gran professional. Què vol dir professionalitat aquí? Que és tècnic, que compleix, com deia ara la Mercè, el que li diuen perquè és com un pistoler? Aquesta és la professionalitat que busquem? I dins d'aquests àmbits, com per exemple els que tenim representats aquí, professors, escriptors, artistes, periodistes, professionalitat vol dir complir el que et diuen? Hi havia un filòsof que deia un bon arquitecte, per tant un arquitecte professional, un bon arquitecte, mai no construirà un palau per a un tirà. Perdó, segur que volia dir un professional, un arquitecte professional? Que bon arquitecte vol dir arquitecte professional? No, la qüestió és aquesta, que hem perdut entenent la professionalitat del costat de la tècnica i no al costat de l'ètica o de la política dels nostres métiers, dels nostres oficis. Bé, bona tarda i moltes gràcies al Xavier per haver-me convidat i a tots vostès per ser aquí. La veritat és que jo ja no me'n recordava la pregunta i m'ha anat molt bé, perquè tinc apuntada més o menys la resposta que volia dir, però la pregunta l'havia oblidat i com que vostès no la sabien, ha anat perfecta perquè així ens situem tots plegats. Jo la primera cosa que vaig pensar al voltant d'aquesta qüestió és que és important, per mi almenys, establir una diferència terminològica. La diferència entre el present i l'actualitat. El present no és l'actualitat. És més, si realment és present, no serà mai actualitat. Crec que en aquests moments, en general, tots plegats, vivim en el que podríem anomenar una mena de tirania de l'actualitat. O, si vostès volen, dit d'una altra manera, en format negatiu, una mena de negació o de destrucció del present. No vull dir que l'actualitat no sigui important, és més, crec que probablement hi hagi professions que han d'ocupar-se de l'actualitat. Però pel que a mi respecta, que és l'àmbit filosòfic i l'àmbit, diguem-ne, educatiu, per desgràcia, ens preocupem molt de l'actualitat i molt poc del present. Ocupar-se del present
vol dir ser extemporani. O si voleu ser contemporani del nostre present, vol dir separar-se del present. Prendre una certa distància, una certa perspectiva, situar-se en la seqüència temporal. El present no es pot deslligar ni del passat ni del futur. I jo diria especialment del passat, perquè ser contemporani, viure en el present i no en l'actualitat, vol dir també veure els clarobscurs del present, la seva part fosca, la seva part negativa. Jo estaria per una ètica negativa, però en tot cas en parlarem després. 2 minuts 07, encara tens 53 segons, te n'agafo 15 ràpid. I què passa llavors quan una persona com tu, extemporània, consagrada més al present que a l'actualitat, una persona com tu és convidada a un programa d'actualitat? Com ho fem? Perquè això és una qüestió que ens travessa a nosaltres com a intel·lectuals. Épatez les bourgeois. És a dir, d'alguna manera la gent espera una resposta, diguem-ne, a favor del sistema. Jo crec que, insisteixo, almenys pel que respecta al que jo em dedico, crec que un bon educador, potser també un bon filòsof, però prefereixo parlar d'un bon educador perquè la paraula filòsof sempre fa molt respecte, no? Sempre ha d'argumentar en contra el sistema. I si em permets, com que m'has agafat 15 segons més, potser hauríem d'establir una altra diferència, que és la diferència entre la crítica i la transgressió. Crec que avui en dia hi ha molta crítica i molt poca transgressió. La crítica és una operació del sistema. S'ha de ser crític sobre el que cal ser crític. No sé si m'explico. En canvi, ser transgressor vol dir el que no està previst que es digui, ni tan sols està previst per la mateixa crítica. Hola, se'm sent? Sí. Moltes gràcies per haver-me convidat. Jo, com que parlem de professionals, sempre he sigut molt bon estudiat i porto deures. I porto diferents excerpts, diferents trossos de llibres i publicacions que he escrit i crec que són adients per respondre a aquestes preguntes. Llavors llegiré. Llar temporal, llar rellogada, lloc amb coses que no són meves, no sé el contingut de les caixes sota el llit en què dormo, no vaig comprar els llençols que uso cada nit, el gat amb el que comparteixo el llit no sap el meu nom, llar, arribo a la meva llar. Necessito fer pipí, així que vaig corrents al lavabo per estar ocupat. Estan tenint relacions sexuals a la dutxa. Que els fotin. Si la lluita va començar amb un fracàs al voltant de la col·laboració, ràpidament es va convertir en estratègies per sentir-se protegida en processos productius, com el sexe i el treball. Jo vaig trobar alleujament en tenir més torns al bar per mantenir-me ocupada més hores. Ella se sent aturada, sense cap feina freelance per fer, i el seu remei per això resulta ser, almenys durant les últimes setmanes, tancar un xaval a la seva habitació dia i nit per sentir-se ocupada en lloc de sola. Sentir-se sola i no tenir feina, noia solitària aturada. Per a mi aquestes són les pitjors paraules per a ser anomenada. Cada vegada que em poso nerviosa per alguna cosa, em pregunto si estic més a prop del neuroticisme o de la histèria. Tan aviat com començo a preguntar-m'ho, em calmo molt ràpidament, com si m'haguessin administrat un sedant directament al cor, en el meu sistema sanguini. Em calmo perquè no vull que em dinguin noms, però a causa de la meva sobtada calma, em criden de nou els mateixos. Faig que la meva respiració es mantingui normal, pensant tant en la meva gola com en el meu nas, contenint la respiració de tant en tant. Començo a omplir les caselles del meu calendari, amb coses que vull fer en rimes i en prosa. Avui no tinc ganes de fer llistes. Després de passar 2 setmanes en pijama, oblidant-me de menjar però bevent Coca-Cola i fumant més que mai, t'escolto cantant-me una altra vegada pel passadís. Work, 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 work. A l'estil de Drake, com si fos graciós o alguna cosa així. Realment no té ni puta idea de com fer bons acudits, perquè sempre es pregunta massa sobre els seus efectes. Es converteixen en un mecanisme de defensa i em pregunto per què intenta cantar en aquest ritme sarcàstic, servil
i causar dolor, quan ja estic aturada com una estúpida davant del lavabo, pensant que la nostra relació s'ha tornat irritantment hostil. Si tinc minuts me'ls deixo perquè després serà més llarg. Me'ls guardo. 20 segons. Me'ls guardo. Mentre es posen una breu pausa, llibres dels convidats que vaig circular per si els voleu veure. Bé, del Rigoletto, els cortigiani. Qui som els cortesans avui? Qui són els filòsofs cortesans que fan la cort a la cort? Qui són els escriptors de la cort, aquells del poder? Qui són els filòsofs de la cort, aquells que li fan l'ullet, li piquen l'ullet al poder? D'això parlava també una mica en relació amb Rigoletto. Segon torn. Mercè. Seguiré amb el que deia abans. És a dir, si ens interessa, i penso que sí, que a tots ens interessa veure què està passant amb el periodisme, doncs crec que la diferència més gran que cal posar sobre la taula i repetir-la tantes vegades com ve i com vingui és que el més important és la informació. I en canvi s'està primant molt l'opinió. Una opinió que molt sovint no sé d'on carall surt. Perquè l'opinió, una opinió seriosa, que contribueixi al debat, que il·lumini coses, només pot sortir de la informació, de conèixer els fets, interpretar-los. D'altra banda, l'opinió no sempre és necessària en primera instància. Jo vaig començar en periodisme l'any 76, fa molt de temps, i llavors ha desaparegut dels diaris, parlo ara de la premsa impresa, han desaparegut dels diaris una petita secció que hi havia, un petit requadre, li dèiem, que estava entre la informació i l'opinió, que era l'anàlisi. I això potser és el que ha desaparegut més del tot. L'anàlisi volia dir situar els fets de què parlava la notícia, la informació, situar-los en el context. És a dir, allò que en la terminologia periodística li dèiem en anglès el background, és a dir, el context, d'on ve tot això. I després, si convenia, hi havia l'opinió. Normalment l'opinió hauria de ser d'algú que té opinió. Sembla un oxímoron, doncs no. És a dir, hauria de ser l'opinió d'algú que és un expert d'allò, del que es parla. Doncs no, ara només hi ha opinió, en general, gairebé com aquell qui diu del primer que passa, i no sabem de la missa a la meitat del que passa, ni tampoc ho analitzem. Els mitjans no ho analitzen. S'han saltat el pas que era com el segon acte, és a dir, abans d'arribar al primer acte, la informació. El tercer acte seria l'opinió, és a dir, treure una actitud respecte d'allò. I el segon acte és l'anàlisi. Què ha passat? I això és greu. Queden 30 segons. Hi ha una tirania de l'opinió, però no creus que... De la mala opinió. De la mala opinió. De l'opinió inútil, de l'opinió buida, de la propaganda. Però no hi ha una tirania de la informació? No. Hi ha una absència bastant notable d'informació.
Joan Carles. Sí, abans he parlat una mica de la diferència entre present i actualitat. Ara m'agradaria dir alguna cosa de la diferència entre ètica i política. Sovint, quan es fa aquesta distinció, tenim tendència a la vida quotidiana, quan es diu ètica i política, no parlo dels àmbits acadèmics, dic en general, potser estic equivocat, en interpretar com si la política fos molt dolenta i l'ètica fos molt bona. És a dir, immediatament la paraula ètica té connotacions positives, que al costat de la paraula política té unes connotacions negatives. Després diré alguna cosa sobre les connotacions positives o no de l'ètica. Això m'ho guardo per després. Però voldria dir que la política o el polític en el sentit de l'u polític, que potser en català hauríem de recuperar aquest article, jo sé que hi ha algunes persones que ho defensen, allò polític és sempre, per la seva pròpia naturalesa, colonitzador. Allò polític, l'u polític, tendeix a la colonització de tots els àmbits i de tots els sistemes socials que toca, per dir-ho així. És com una mena de rei Mides, però en aquest cas no converteix en or, sinó que el que toca es converteix en polític, també, en polític. I per dir-ho ràpid, potser malament, però després potser tindrem oportunitat d'aclarir una mica més, diria que, grosso modo, allò polític s'ocupa de l'àmbit del legal, mentre que allò ètic s'ocupa de l'àmbit del legítim. Si allò polític s'ocupa de l'àmbit del legal i hem dit que allò polític tendeix a la colonització, també hauríem de deduir que allò polític, és a dir, allò legal, tendeix a colonitzar allò legítim. I a sobre se'ns diu que la democràcia és justament el moment en què el legítim i el legal coincideixen. Per mi és tot el contrari. Per mi això és una prova d'un sistema totalitari. Els sistemes totalitaris de qualsevol color es caracteritzen justament per la no diferència entre el legal i el legítim. No hi ha res fora del legal, no hi ha legitimitat fora de la legalitat. Jo diria que la legalitat, si realment és una legalitat democràtica, ha de partir de la base de que té límits. I els límits són justament la legitimitat. I saber que mai cap sistema democràtic, si és legal, serà prou democràtic, serà prou legal, perquè sempre hi haurà alguna cosa que escaparà a la legalitat, que és la legitimitat. I llavors, queden 30 segons. Quina és la funció de l'intel·lectual, si encara existeix, en aquesta disjuntiva entre lo legítim i lo legal? Jo no puc parlar en nom dels intel·lectuals, ni tan sols vull atribuir-me aquesta etiqueta perquè em sembla molt arrogant i molt prepotent. En tot cas, prefereixo parlar a tall personal com a Joan Carles Mèlich i diria que almenys la meva tasca com a professor en una facultat d'educació i com algú que es dedica a escriure coses de filosofia de l'educació és justament procurar mantenir l'esquerda, aquesta esquerda, aquest hiat entre el legal i el legítim. Perquè, clar, una altra cosa és què vol dir la legitimitat? Quin contingut li donem? Jo no sé si ara tinc temps i si no ho diré després, però en tot cas ho avanço. No té contingut la legitimitat. No sabem què és la legitimitat. Només sabem què no és. Sabem que la legitimitat mai no serà la legalitat. I per tant, que tota legalitat serà, per la seva pròpia naturalesa, manifestament injusta. Continuaré amb aquests relats. Després podem parlar d'algunes coses també. Quan no s'esforça en col·laborar o crema ponts, dedica el temps que li queda a ella mateixa, a la seva dieta, al seu cos, a l'estil de la vida i a les 3 hores cuinant farinetes al matí. Si ha de passar tant de temps a la cuina i corrent sota la pluja, és perquè no pot suportar els seus pensaments o no sap què fer amb ells.
perquè tot això pot qualificar-se en un trastorn i té un nom, ortorèxia nerviosa. Llavors, la propera vegada que et vegi preparar l'esmorzar durant 3 hores abans de sortir a córrer, cridaré des de la meva finestra: tu, ets una ortorèxia nerviosa, com si fos un insult. Trobo les persones que inverteixen en altres intel·ligents. Temo enormement quan veig a petits monstres que aprenen a dir jo. Imagino el meu futur al seu voltant. No m'importaria res si aquestes es quedessin fora de la meva vida, però em preocupa que segurament hauré de tractar amb totes aquestes petites persones una vegada que es converteixin en adults. Estar sol no és el mateix que ser solitari, però les coses es tornen confuses quan dius que t'estàs descobrint a l'estar sola i aprenent les teves pròpies fortaleses i debilitats, en lloc d'estar allà fora i veure què pots fer amb totes les coses que t'envolten. Finalment escolto que s'obre la porta del bany, així que corro cap allà per poder fer pipí, però encara està dins, davant del mirall, arreglant els seus cabells amb la cara torta i suor al seu front. Em torna la mirada orgullosament, una mirada que revela la seva aprovació de l'estat de la seva salut mental, ara que s'ha curat amb la seva nova i constant escorta. Davant d'això, representa una suposada malaltia, l'última perdedora, esperant només davant de la porta perquè el lavabo estigui lliure perquè pugui orinar. Finalment, surt del bany i surt amb una aura idiota i aristocràtica, però amb els pantalons curts i una samarreta comprada al supermercat. Em recorda els The Idiots. Ells estaven orgullosos de la seva idiotesa. Em sento al bany i busco escenes de la pel·lícula en el meu mòbil. L'orgull fa ximple a l'idiota, però l'egoisme encara més. No m'ho estic inventant. El terme té les seves arrels a l'antiga Grècia, on els idiotes eren aquells que només s'enfocaven en si mateixos. Un idiota era una persona privada, un ciutadà privat, una persona egoista que no participava en la vida pública. Sota la democràcia atenesa, la vida pública era el govern democràtic de la polis i un idiota era algú que no tenia les habilitats per ser part d'ella o no estava interessat en fer-ho. Per tant, el terme s'oposava al públic, ja que l'egocentrisme suposa el comú, la comunitat, el bé públic, la política. Per començar, idiota no tenia al començament, idiota no tenia un significat pejoratiu. Al principi simplement volia dir algú que no participava en política, però va començar a convertir-se en un insult a mesura que augmentava la importància del compromís polític i democràtic. La paraula idiota va mutar quan es va traduir al llatí, canviant el seu significat per indicar una ignorància més general. Ara l'idiota era algú definit per una falta, una persona amb habilitats insuficients per a la vida pública, un profà, un llec. El que estem intentant fer aquí és un exercici d'idiotesa, com aquells que volen allunyar-se de lo polític. És un espectacle, el que estem intentant fer aquí. Vull dir, no un conjunt d'imatges, sinó una relació social entre persones mediatitzada per imatges. L'aforisme número 4 de la societat de l'espectacle. O és un exercici de voluntat, temptativa, assaig de llibertat d'expressió. La intro. Idiotesa, espectacle o llibertat d'expressió. La libertad de expresión, ¿la libertad de qué son, payasos? ¿La libertad de qué? ¿De qué es eso, la libertad de expresión? Un rapero que pide que el zulo de Ortega Lara, que vaya para todo, a la puñetera cárcel, mejor dicho, al puñetero zulo. Lo de Valtònyc no es acabar con la libertad de expresión. En ningún momento a este señor nadie le ha dicho que sus letras son una mierda. ¿Te parece bien la condena? Me parece justa. Me parece que la suma de una sentencia más otra sentencia da 3 años y por lo tanto va a la cárcel. Y además ha reconocido que lo ha dicho, pues ya está, pues a la cárcel. Me parece correcto. Brutal, no bien. Tú estás en un periódico de información. Valtònyc hace rap. Y las letras de Valtònyc están ahí, los vídeos de Valtònyc están ahí y ha sacado un disco nuevo. Por no meternos en cuestiones técnicas, yo es que creo
este señor no es un cantante. Ah, vale, entonces lo que tengo que hacer es cagarme la madre que sea diciendo que es sátira. Vale. Tenéis la gran ventaja, diría yo, la condena de oírle y verle al mismo tiempo. Yo me lo ahorro. Oye, igual me dedico a hacer estas cosas, ya que hoy tenéis esta visión tan amplia, la que veo un programa que no me gusta, me cago en todo con perdón, o digo que eres un asesino, un criminal, algo rap, como además que malo. Que nos hablen estos personajes, nos hablen de libertad de expresión, vamos, es como para ponerse enfermo, de verdad. En este momento ahora, este canalla, con perdón, que es no solo el Valtònyc, sino quien defiende que se quiten las leyes. Y creo que hay un tema muy concreto que es importante recordar cuando se hace el debate de la libertad de expresión, que la libertad de expresión existe sobre todo para que la utilicen los débiles, no los fuertes. La libertad de expresión sobre todo tiene que proteger al arte y a la gente que no tiene poder, no a quien tiene poder, porque quien tiene poder precisamente ya está especialmente protegido y tiene que asumir que se le critique. Va soltando exabruptos por ahí. Es un odiador profesional. Repito ello, cada vez que lo oigo es que me angustia un poco porque hace así como parece que inspira como que le falta el aire, ¿no? Yo creo que la libertad de expresión en nuestro país no está en peligro. Mercè. Llegiré, si m'ho permeteu, un text molt breu, que és el que vaig escriure per l'exposició que sobre l'1 d'octubre hi ha la Model, que acompanya una peça audiovisual de la Maria Ruido. Diu, el títol és Car de canó, cor sec, pensament captiu. La censura és una màquina de fang contra la vida. Fabrica car de canó i estronca el camí que va del cap a l'ull i fins al cor, en aquest ordre, i que permet afrontar les coses i la història, comprendre-les, modificar-les si convé, eixamplar-les. Nega l'experiència, la transmuta en terra eixorca. Ens converteix en criatures cegues que creuen tenir opinió i determinació, sense dubtes ni debat. El filòsof Gracián va escriure al segle XVII: Cuando los ojos ven lo que nunca vieron, el corazón siente lo que nunca sintió. Maria Ruido ho diu de manera contemporània, en paraules d'un altre filòsof. Allò que no pot ser vist ha de ser mostrat. Si no és ensenyat, si no ho podem veure, el cor humà es va secant més i el cap no carbura. Car de canó, cor sec, pensament captiu, els atributs que l'autoritat procura per sostenir la censura i els seus executors. Deia el Xavier fa un moment, o preguntava si podem allunyar-nos del polític. Insisteixo en la distinció. Podem allunyar-nos-en de la política, però no podem allunyar-nos-en del polític, és a dir, de lo polític. No li esmenaré pas jo, Déu me'n guard, la plana Aristòtil, que com vostès saben defineix l'ésser humà amb dues paraules, que és logos i polis. I per tant l'ésser humà ha estat, és i serà, per bé o per mal, un ésser que no pot escapolir-se d'allò polític. Dit això, insisteixo en la distinció també i l'amplio entre allò polític i allò ètic. Sovint pensem que això, que ser ètic és actuar bé. Doncs no. Ser ètic no és actuar bé. Ser ètic, al meu entendre, és actuar sabent que mai no actuarem prou bé. És a dir, no hi ha ètica sense mala consciència. I això és justament el contrari del que passa amb la política. La política o el polític té bona consciència. I en canvi ser ètic és tenir mala consciència. O si vostès volen, sentiment de culpa. I vostès em diran, home, ja ha sortit la culpa. El que passa és que jo entenc la culpa tal com la defineix Primo Levi
a la seva trilogia d'Auschwitz, i concretament al començament del segon llibre, que es diu La treva. Primo Levi diu que quan ell és alliberat per l'exèrcit soviètic el 30 de gener del 45 del camp d'Auschwitz, se sent culpable. Culpable d'haver sobreviscut. I quan li pregunten i què vol dir sentir-se culpable, diu tenir vergonya. Si no hi ha sentiment de culpa, si no hi ha mala consciència, no hi ha vergonya i aleshores ens convertim literalment en poca vergonyes. Queden encara 23, 22, 21 segons, molt ràpid. Llavors, un artista, una periodista, una escriptora, un filòsof, un professor, han de tenir un engatjament ètic o polític? Polític el té encara que no li agradi. És a dir, a la pregunta si és possible o quina relació hi ha nul·la cultura cinepolítica, fenomenològicament, sempre que hi ha cultura, hi ha política o hi ha allò polític. La qüestió és si només hi ha política, no hi ha cultura, hi ha barbàrie. Perdó, i no ho dic jo, ja m'agradaria dir-ho a mi, ho diu Walter Benjamin. Llegiré unes altres parts d'un altre llibre que potser té a veure més aviat amb l'ètica, potser està relacionat amb el sentit de parlar de la competència. És una ficció on hi ha treballadores que treballen sobre el seu cabell simplement com a espècie de metàfora per parlar sobre dead labor, living labor, o com d'alguna manera fem servir el nostre cos com a productor. Ei, ets aquí? Sí, digue'm, t'envio un enllaç. peladaperoconmelena.com. Què és això, Pelada però con melena? Una botiga de cabell. Com? El tenen tan barat. En sèrio? Què fem? Els enviem un e-mail? Suposo, potser són raonables. Intentaré fer contacte. Harvest va al taulell i encén el seu vell MacBook preocupada pels missatges. Mentre la petita poma s'està carregant, Harvest comença a pensar quina seria la millor frase per iniciar una conversa i tractar de dialogar amb el que sembla una nova botiga de cabell al sud. Harvest no tenia ni idea que hi havia altres recol·lectores de cabell operant, pensant que eren les úniques. Això espanta Harvest, sabent que en el moment en què sorgeix la competència podrien acabar fora de la seva forma de treballar, de la seva seguretat. Harvest sempre va pensar que estarien preparades, però mai se'ls va ocórrer una estratègia que elaborés un pla d'acció que haurien de prendre quan sorgís la competència. Harvest va començar a escriure Pelada però con melena al Google Chrome i va trobar la botiga. La pàgina web és completament nova i té diferents productes per al cabell que es mostren en seccions: clipping, xarxa, perruques, extensions, etc. Harvest tira cap avall a la pàgina web intentant trobar la secció About. Harvest la troba i la prem. A la descripció, els recol·lectors del sud expliquen que tot el cabell que tenen és natural, 100% humà i escollit per a professionals de la indústria del cabell. Tira més cap a baix cap a la pàgina i Harvest troba la informació de contacte, un número de telèfon, una adreça, un correu electrònic. Harvest copia l'adreça del correu electrònic i l'enganxa al seu compte de correu. Molt dubtosament escriu. Harvest és del nord, llavors parla així. Hi, my name is Harvest. Os escribo porque I just got to know vuestra tienda de hair. No sabía que había más gente que lo trabajara. Nosotros también trabajamos en una store de hair. Podríamos ponernos en contacto para futuras colaboraciones. Sincerely, Harvest. Després de teclejar, Harvest torna al pati del darrere on totes les recol·lectores jeuen en les lliteres i es tomba amb elles, intentant aparentar relaxada i cool. Però se sent apurada, agitada, nerviosa. Harvest sap que ha d'explicar les noves a les demés, però realment no sap com abordar-ho, sense causar pànic i dubtes de com afrontar canvis futurs. Harvest no sap com començar a explicar que hi ha més recol·lectores en altres llocs i que aquest fet definitivament les afectarà a elles, a la seva economia i a la seva gestió. Però és difícil interrompre-les, ja que totes les recol·lectores estan escrivint molt concentrades, molt entusiastes. Escriuen, s'aturen, reescriuen, reciten, escriuen de nou, seguint d'algunes rialles i aplaudiments, i fins i tot de vegades es fan buh! S'ho prenen tan seriosament.
Avui han decidit reescriure el passat de les seves àvies, perquè els seus records tendres estan forçant les seves declaracions, generalment brutals, en una escriptura més compassiva. Harvey els diu que no s'unirà a l'hora de recitar, però que es quedarà amb elles escrivint, i comença a escriure els seus pensaments. Com pot explicar les notícies sense que s'espantin? Quin podria ser el seu futur com a recol·lectores del cabell? Com els afectarà la nova competència? Haurien d'arribar a un acord amb la competència? Estarien interessats en unir-se? Què passa si apareixen més i més recol·lectores? Harris pensava en totes les possibilitats, comparant-les amb els altres esdeveniments passats. Com avui era el dia per reescriure el passat de les seves àvies, Harvey va intentar tornar a aquells temps i pensar en els errors, les solucions i les noves possibilitats de continuar la seva comunitat sense que la seva estabilitat econòmica quedés amenaçada. Com fer d'una performance, d'una exposició, com fer d'una presentació d'un llibre, com fer d'una conferència, d'un article en un diari, com fer d'una entrevista perquè no esdevinguin espectacles, com fer d'una presentació a una fira de llibres perquè no esdevingui un espectacle, és a dir, perquè no siguin mera imatge, perquè no siguin mera aparença, perquè siguin emancipadors. I què vol dir l'emancipació? Quines estratègies ens queden avui, artistes, periodistes, professors, filòsofs, qualsevol àmbit? Quines estratègies ens queden quan ja no tenim aquells grans relats, comunismes, socialdemocràcia, capitalismes amb rostre humà, com deien? Quines estratègies ens queden per seguir posant en pràctica aquelles teories que tenim d'emancipació, però que a nivell efectiu no arriben a canviar res? Estem fotuts o ens queden algunes estratègies? Zombis, no? I apocalipsi, no? Diuen? Fent un bon espectacle, fent una bona classe, fent un bon article... I què vol dir bon? Professional? No, no necessàriament. És a dir, el problema no és l'espectacle. Les coses han de ser comunicatives, han de ser entretingudes, has d'arribar a qui t'adreces, perquè si no parles sol. És a dir, són soliloquis, etc. Solipsismes diversos. Penso que tots estarem d'acord amb això. A veure, el problema no és l'espectacle, sinó com ha derivat l'espectacle, etc. Llavors, com fer-ho? De manera decent, és a dir, donant el millor que pots fer, de manera que el qui t'escolti, et llegeixi, el que sigui, doncs també comuniqui, per dir-ho així, perquè també la paraula comunicar està molt maltractada, amb si mateix, amb el millor de si mateix. I què és el millor de si mateix? Cadascú s'ho sap. El millor de nosaltres mateixos és emancipador? Pot ser-ho. Bueno, i també és tortura, no? Pot ser-ho. Qualsevol cosa que sigui emancipadora també serà tortura. O sigui, jo crec que el plaer i el que està allà per treballar... El que no crec que sigui emancipador és el pitjor de nosaltres mateixos. Sempre tinc molts dubtes respecte a la paraula emancipació. Hi ha una sèrie de paraules que em resulten incòmodes. Per exemple, la paraula utopia. Jo sóc molt antiutòpic. La paraula emancipació també, la paraula paradís, la paraula final de trajecte. Jo crec que totes aquestes grans paraules sovint han esdevingut conceptes que han legitimat pràctiques totalitàries. L'ésser humà, al meu entendre, degut a la seva finitud constitutiva, la seva condició finita, no pot creuar les portes del paradís. Si creuem les portes del paradís i per tant arribem en un final de partida,
és la mort. L'ésser humà no pot realitzar l'utopia, excepte que aquesta utopia es converteixi en una forma d'infern. En canvi, l'ésser humà sí que ha creuat tot sovint les portes de l'infern i alguns han tornat i esperem que tornin per explicar-ho. Per tant, jo estaria molt més a favor d'una política distòpica i no tant a favor d'una política utòpica. Deia, i acabo, em sembla que en algun lloc algú explica, li van preguntar a Kafka, Franz, tu tens esperança? L'esperança existeix? I Kafka va respondre naturalment que sí, però no per nosaltres. Quines pràctiques concretes per fer un bon espectacle, una bona classe... Sense cometes, please. Sense cometes, en cursiva? No, tampoc. No, la cursiva no es pot utilitzar. No. Per fer un bon espectacle, un bon article, una bona entrevista, una bona exposició, quines estratègies concretes, no estic parlant de consells, però estratègies concretes poses ara tu en pràctica per la teva política distòpica? Que difícil m'ho poses. Que bé. Jo diria que cal parlar amb les entranyes. Ni amb el cap ni amb el cor. El cap i el cor ja forma part dels grans alats, no? El cor té les seves raons que la raó no coneix, frase de Pascal, repetida i repetida. Ja no hi ha grans relats. No sé si hi ha cap, no sé si hi ha cor, però sí sé que hi ha entranyes. I per tant, per sortir de la societat de l'espectacle, cal posar les entranyes aquí davant. Mirin, per mi això no m'és igual. No és un joc, no és una performance, és una forma de vida. Haig de respondre alguna cosa? Per exemple? Suposo que tinc alguns comentaris a la teva intervenció. Quan es parla també de les pràctiques emancipatòries, jo entenc que es poden problematitzar avui dia bastant, però tampoc es poden sepultar, ja que ha sigut com pràctiques per a molts cossos que han tingut que emancipar-se. Llavors em sembla també molt perillós des d'una persona com un home blanc també carregar-se unes pràctiques que han sigut molt importants per a altres cossos. Això és com a punt. Fa dies que parlo del mateix, i potser algú que està aquí ja m'ho ha sentit, però hi torno. Dius estratègies, formes de treball, actituds, com enfocar l'assumpte. Bé, doncs em referiré al fotògraf Henri Cartier-Bresson, que no va ser mai un gun for hire, és a dir, no disparava perquè estigués llogat per fer-ho. Això ho va dir un altre, l'Avedon, no me'n recordo qui, un que feia en aquell moment fotògraf de moda. És a dir, efectivament, el llogaven per això i disparava. El Cartier-Bresson, que de fet era un artista, un pintor, dibuixant, que es va trobar amb la càmera i va trobar el seu món. A Capa, quan funden l'agència Magnum, Capa li diu, escolta, Henri, vine-te'n amb nosaltres, que dins del periodisme et deixarem fer el que et doni la gana. Eren altres temps, eh? És a dir, faràs el que voldràs. Mentre que si vas fora d'aquesta estructura, seràs un artista més i et perdràs. Aleshores, bé, doncs així es va treballar i va cobrir moltes coses informativament parlant. La independència de l'Índia, l'obertura dels camps de concentració, en fi, moltes coses. Va estar durant la guerra d'Espanya, hi ha fotos a Barcelona, a València, en fi. D'ell se'n parla sempre del moment decisiu, és a dir, quan disparar, que ell ho relaciona amb lo del tir a l'arc zen, amb el zen. És a dir, tu sempre has d'estar preparat. El teu ull sempre ha d'estar preparat i tu no t'has d'amoïnar
quan hagis de disparar, com que sempre estàs per la feina, que aquesta seria una actitud, doncs aleshores són. Però a mi últimament m'interessa més l'altra cosa, que és això que ara parlava, jo ho he comentat en el meu text i ara en Mèlic parlava de què passa amb el cap i amb el cor, és d'ell, és del Cartier-Bresson, diu, perquè et surti una foto bona i única, perquè aquest és dels que diu, no, aquí no s'han de fer 30.000 fotos, has de fer la que toca. I a més ell no volia ni retocar-la al laboratori. Sobre això hi ha maneres diverses de treballar. Doncs diu, perquè et surti la foto han d'estar alineats el cap, l'ull i el cor. I ja està, ell no diu res més. Jo hi he pensat molt en aquesta frase i dius, clar, és que no pot ser al revés. Si comences des del cor, fotuda. La imatge que et sortirà és gairebé podrida i d'una eloqüència sobre tu mateix tremenda. Per tant, aquesta és una estratègia. I de l'altra, doncs torno a Capa i la revista Magnum, sí, la revista L'Agència i tot això. Quines estratègies seguir? Bones companyies, és a dir, a veure, treballar amb gent amb qui pots treballar. Ja has de fer moltes coses per guanyar-te la vida, val, però després hi ha, doncs això, a veure amb qui treballes. Amb quins tirans o amb quins no tirans treballem. Tu parlaves de disparar amb el cor, una fotografia de disparar amb el cor sortiria una fotografia podrida. Segurament. Hauríem de veure quina diferència hi ha entre el cor i les entranyes, que tu deies que és una de les estratègies també per sortir. Evidentment no podem ara, perquè ja ens toca acabar, la diferència entre el cor i les entranyes. Només una cosa, l'ull està al mig. L'ull, que se suposa que és el que veu, doncs està al mig, sigui el cap, la cosa va cap, ull i cor. Val? És a dir, la cosa comença aquí. Només diria que... Tenim un minut. Que en el meu llenguatge, perquè a vegades el problema que tenim és que parlem llenguatges diferents. Doncs en el meu llenguatge... No és un problema, perdó. En el meu llenguatge, el cap i el cor estan capturats per una lògica metafísica, per la lògica de la totalitat, per la tradició dominant en el pensament occidental, que ha sigut una tradició idealista, racionalista i, en definitiva, totalitària. Les entranyes el que fa és trencar la dualitat entre el cap i el cos. És a dir, quan jo surto a fer una classe, que és l'únic moment que clarament faig alguna mena d'espectacle, quan jo penso que faig espectacle en aquell moment, mai no tinc la sensació que aquella classe ja l'he fet, que aquella classe és repetir-la, que torno a fer una classe quan els estudiants et diuen em passaran els apunts, vaig fer el curs de l'any passat, són els mateixos apunts, tornaràs a repetir la classe. Aquella classe comença i acaba, mai no es tornarà a repetir. És una creació en aquell moment, encara que estigui molt preparada, encara que estigui molt pensada. Es crea i es descrea allà, en aquell moment. I això són les entranyes. Hi hauria una rèplica de la Mercè. Una rèplica de la Mercè. Potser el que acaba de dir el Joan Carles, però no tindrem temps. No, només te volia demanar si no són el Charlie Hayden. Sí, però acabarem fent un bon espectacle. Hola. Bueno, continuo. Tots caien una altra vegada, tractant de pensar què fer a continuació. Xap s'asseu en una llitera i tracta de pensar en les paraules, les oracions, els començaments. Ella només volia aquesta simple paraula d'inici, que funciona com una explosió per continuar la resta. Ella sempre ha fantasejat amb històries revolucionàries. Ella fantaseja amb l'aixecament de la gent, prenent fàbriques, tot. Les decisions que els van empènyer a comunalitzar-se, a fer tot per a tots. Sempre va somiar com es podrien haver realitzat aquests processos, prendre decisions, compartint, organitzant
Quina paraula es va dir primer? Va ser una paraula o una oració el que va fer volar tot o simplement un moviment? Va ser una coreografia no planificada, una sèrie de moviments espontanis que van evolucionar en acció o va ser una sèrie de diàlegs, converses durant diverses nits planejant un dia per explotar? I si és així, va ser com ho van comunicar? Quines van ser les paraules? Schaap sempre s'ha preguntat sobre el seu començament, imaginant aquesta força com un huracà que fa que tot exploti, com la primera paraula d'un discurs que ha anunciat un començament que insisteix en la seva presència en el paper i que existeix...